Ramón ya. Siempre es de un perill, sí, siempre. Jo sóc alcalde des de fa 4 anys i hem viscut i vivim una situació molt difícil de crisi econòmica, social, política, de model d'estat, però a més no és un problema només d'atur, sinó que és un problema que les classes mitjanes han perdut entre un 20 i un 30% del seu poder adquisitiu i per tant hi ha molta, molta gent que ho passa malament i hem de saber sobretot escoltar. I Sor Lucía Caram és una persona que es fa escoltar, perquè és una persona que jo crec que té les idees clares, que ens interpel·la. El dia que et van donar el premi del periòdico, pues, jo crec que ens vas interpel·lar, ens vas posar deures a tots sobre la taula, molts deures sobre la taula, i hem de ser capaços de donar resposta a aquests deures i tenir els plantejaments per sortir d'això. I una mica els temes que consistien a parlar avui és, Sor Lucía, com ens veus i què creus que hem de fer i què creus on hem de nosaltres intensificar les nostres accions perquè aquesta ciutat no sigui només la ciutat olímpica, que està bé, això és bo, no sigui la ciutat turística, sinó que sigui una ciutat per viure-hi i que hi hagi benestar per tothom. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies, alcalde, per convidar-me i gràcies a tu, president, per haver acceptat aquest repte que vaig posar sobre la taula d'aquest pacte contra la pobresa, que immediatament em va trucar la teva gent, em van fer arribar un dossier de fa temps que s'estava treballant, que no ha estat possible trobar un acord, penso que estem condemnats a entendre'ns i que hem de fer aquest esforç. Per tant, si jo estic aquí és perquè confio en el meu president. Per tant, jo penso que estem en un moment en el que realment hem de sumar i la tasca des de la societat és aquesta, fer que sumem. No ens podem tancar a parlar amb ningú, hem de parlar amb tots. El primer que jo vull dir és que jo no sóc política ni faig política. Intento fer un treball social. Jo penso que Catalunya ha fet un gran treball i que és el moment ara d'aglutinar a tots els que han estat treballant. Tot el tercer sector és un sector que està molt ben organitzat. Tenim tot un món empresarial i tenim també entitats bancàries que no tot ho han fet malament i que jo penso a les que hem d'implicar. Jo no estic aquí per presentar cap solució. Estic aquí per exercir la meva vocació de monja cojonera i res més. A mi el que em toca és dir, no ser la veu dels que no tenen veu, sinó assenyalar això que estem vivint i el que estem tocant. Encara hi ha masses famílies que estan patint el tema de la pobresa energètica. S'hauria d'activar el tolerància zero a cap desnonament, sobretot quan hi ha nens en les famílies.
i s'hauria de pactar i de negociar de forma urgent a la banca perquè puguin alliberar els pisos. Jo crec que el camí de la violència no porta enlloc. Quan Jesús entra en la sinagoga del seu temple, diu, he vingut a anunciar la bona notícia als pobres. En el nostre país hi ha molta gent que està empobrida i que està en una situació de vulnerabilitat. Com a govern i com a societat hem de ser una bona notícia per ells, activant els recursos perquè visquin amb dignitat. El seu segon missatge és, he vingut a obrir les presons injustes. Quanta gent té la seva vida hipotecada i no té llibertat per decidir? I com a país tampoc tenim llibertat per decidir moltes coses. He vingut a obrir les presons injustes. He vingut a alliberar els que estan oprimits. No podem permetre que en el nostre país hi hagi tanta gent que estigui vivint de forma opressiva i que estiguin sumits en la tristesa i en la desesperació. I després diu, he vingut a donar la vista als cecs. No pot ser que estiguem tan cecs i que no veiem el que està passant. Despertar consciències en tots els sectors i entendre que tots hem de ser corresponsables i que si no som part de la solució, som part del problema. I finalment diu una cosa que, això sí que és utòpic, però que, com ho diu el meu jefe, no el de Roma, sinó el Suprem, va dir, i vinc a anunciar un any de gràcia. Què era l'any de gràcia? L'any de gràcia era l'any que es perdonaven els deutes i l'any en què es decretava la llibertat per tot. Jo crec que l'any de gràcia el podem aconseguir fent tots un pacte, sabent que necessitarem grans dosis de sacrificis per aconseguir aquest model de país i aquesta llibertat que com Catalunya necessitem. Sense sacrifici no farem res. No hem de demanar més sacrificis als que estan pitjor, sinó hem de demanar sacrificis a aquells que poden fer-ho i que són sacrificis que van de la mà de la justícia, i en aquest sentit crec que l'esperança no podrà fallar. La fórmula segurament la teniu els que heu fet una opció per la política, els que han fet una opció per l'economia, que és central, i els que estem fent entre tots una opció pels drets humans, que estem aquí per incordiar i per aconseguir compromisos. Artur, com ho veus? Està molt bé. Què vols que faci jo després d'aquesta magistral intervenció? Doncs primer agrair-li a Sor Lucía Garam que estigui aquí, perquè per ser avui aquí s'ha de tenir no només les idees clares, sinó coratge. Però ella ha dit una cosa que és molt important i que jo crec que també és important que els mitjans de comunicació retinguin, perquè ara, com que la salsa mediàtica, per entendre'ns, doncs va moltes vegades com va, i la discussió política també, Sor Lucía Garam avui ha dit, jo vinc aquí, però jo sóc apartidista. I a més, no estàs ficada ni t'hi vols ficar en política. I jo crec que això és important subratllar-ho, perquè vol dir que hi és des del punt de vista del seu compromís social, i jo hi afegeixo del seu compromís de país, entenent que compromís social i compromís de país no es poden separar. Coratge, idees clares, valentia, però al mateix temps no dic prudència, sinó que dic serenitat i saviesa, que és molt diferent, que em sembla que és exactament el que en aquest moment es convé en el conjunt de Catalunya, que tenim des de fa gairebé 2 anys a Catalunya un pacte per la infància signat amb 70 entitats d'aquest país. 70 entitats i gairebé tots els partits polítics. Tenim un pacte des de fa un cert temps i un pla director molt específic i a més posat al dia en el tema de la salut mental, d'acord amb totes les associacions principals que hi ha en aquest país, que són unes quantes, que tenen a persones que tenen trastorns mentals. Per què no tenim un pacte nacional en el Parlament de Catalunya contra la pobresa? Doncs sabeu per què no el tenim? Perquè n'hi ha alguns que els hi fa mandra de fer-se fotografies al costat nostre. Tenim 145.000 persones ateses per la llei de la dependència a Catalunya, i si no hi haguéssim posat aquests escreix de diners des de la Generalitat, que vol dir que els hem posat aquí i no els podem posar en altres llocs, 100.000 persones d'aquestes 145.000, que són persones grans, vulnerables i discapacitades, no estarien ateses per la llei de la dependència. L'Ajuntament de Barcelona en aquests últims 4 anys, això és una pregunta directa, en quant heu incrementat les partides socials? 43%, i a més continuem augmentant, perquè la veritat és que la situació és difícil per diverses raons. Una és la situació de la Generalitat, que té un grau de dependència amb l'Estat central que no pot ser. I quan em diuen la independència, dic no, és que el greu és el grau de dependència, perquè no tot consisteix en donar subvencions, sinó que el que consisteix és com ho fem perquè no s'hagin de donar subvencions. I jo vull destacar la feina del tercer sector, perquè el tercer sector dona molta feina, 100.000 llocs de treball, poca broma,
El tercer sector hem d'explicar a tots els consellers d'Economia, ministres d'Economia, que és un sector que crea riquesa i que crea molts llocs de treball i crea llocs de treball que el mercat normal no crea. Això ho hem de mimar, ho hem de cuidar i hem d'entendre que quan nosaltres fiquem un euro en el tercer sector, aquest tercer sector genera 2 euros perquè aconsegueix el que fas tu, d'anar a parlar amb les entitats i tal, i aconseguir pues, diners suplementaris, però a més fa una altra cosa, mou voluntariat. I això crea cohesió social, crea convivència, crea responsabilitat social de tots nosaltres. I això jo crec que és la pedra de toc i el que fan aquestes entitats, entitats com les vostres. Ara nosaltres, jo crec que Barcelona està en condicions de dir que estem en una situació com a ciutat que sortirem de la crisi. Què hem de fer per no tornar a caure en els mateixos errors? Sí, jo crec que estem en un moment en el que la situació de vulnerabilitat de moltíssima gent ens ha despertat. Venim d'una època de bonança econòmica en la que ens havíem cregut moltes coses i en la que podíem aconseguir-lo tot i que tot tenia possiblement un preu, però no vam saber donar el valor. Alguna vegada m'he entretingut, quan escolto els teus missatges, és en comptar les vegades que utilitzes la paraula persona. M'agrada més que utilitzis la paraula persona que no només ciutadà. I això vull dir que és no és simplement una qüestió de vocabulari, sinó d'una concepció. Per tant, jo penso que ens falta com a societat i com a entitats recuperar aquest valor de la persona per construir aquesta societat de la que estem parlant. Volem una Catalunya lliure, volem una Catalunya independent, volem una Catalunya que sigui el que vol ser. Bueno, pues, treballem per aquesta Catalunya en la que la primera assignatura pendent que tenim és que tothom pugui viure en dignitat, sigui una realitat. Si no vam ser capaços de repartir bé els sacrificis de la crisi, serem capaços de repartir bé, quan tu ens deies això està canviant i començarà a haver-hi llum al final del túnel, tindrem creació de riquesa, tindrem creixement econòmic, tindrem més activitat, tindrem més feina. Serem capaços de repartir millor els beneficis de la recuperació si no hem sigut capaços de repartir bé els sacrificis de la crisi? Exacte. Aquesta és la pregunta que ens hem de fer. No? I Barcelona pot ser un model en aquest nosaltres sentit i pot ser un exemple. Tothom té clar que nosaltres necessitem que Barcelona sigui industrial, que Barcelona hi hagi comerç. Barcelona, el turisme ha ajudat molt a aguantar la crisi, amb tot el que es diu del turisme. Barcelona és una ciutat de serveis, Barcelona és una ciutat logística i fem una aposta molt important per les noves tecnologies. Però tot això, tot això, tot i de, això... I de coneixement a través de les universitats... Però tot això, tot això, tot això, si nosaltres no tenim clar que ho fem pel benestar de les persones, si això la gent no entén, que tot això es fa perquè tots visquin millor, i si es fa només perquè uns quants visquin millor, l'hem pifiat. Mirant des del tercer sector i des de les entitats, penso que aquesta crisi ens ha posat al límit en moltes coses i ens ha fet entrar en crisi perquè comencem a funcionar també d'una altra manera. Moltes entitats hem estat treballant i han estat treballant, però s'havien instal·lat en el tema de la burocràcia. Hem de ser capaços d'enamorar a la gent d'aquest projecte i quan un està enamorat de veritat és capaç de fer determinats sacrificis. Hem d'anar a votar, primer. Segon, ens hem d'implicar i després ens hem d'arremangar per veure què és el que hem de fer cada un. Escolta'm, gràcies. Deixem que acabi el president. No, vaja, jo agrair-vos l'oportunitat de ser-hi. Jo no sóc candidat aquest cop, ho és aquest senyor i ho són algunes persones que ens acompanyen aquí, però per mi és un goig poder participar en molts actes aquests dies a Catalunya, per tot el país i també a Barcelona, per donar suport als nostres candidats i candidates. Que la gent que vagi a votar se'n recordi de l'opció a Barcelona que encapçala en Xavier Trias, en una ciutat que està fent les coses bé, que les està fent seriosament, que les està fent honestament i que les està fent amb sensibilitat. Recordo una definició molt impactant i bonica del que és el cristianisme, quan algú va deixar escrit el següent, va dir: el cristianisme no és un codi de manaments, com algunes vegades alguns ens volen fer creure, sinó que és una experiència d'amor. Doncs si això és així, tu la representes millor que ningú. Moltes gràcies. Gracias.
Moltes gràcies. Gràcies, molta sort. Gràcies, president.